El rei Jaume I va ser el primer que va atorgar a les Terres Valencianes la capacitat d'autogovern, va instaurar el dret romà i va posar fi a gran part dels privilegis de la noblesa, tota una revolució amb la qual van néixer les nostres senyes d'identitat. Jaume I el Conqueridor va ser guerrer, però també legislador. En cada un dels regnes que va conquerir, va crear una consciència diferenciadora. Es dona normes pròpies basades en el dret romà. Era una aposta arriscada que afavoria la burgesia de les ciutats. I tot al segle XIII, quan la que dominava en Europa era la llei feudal, la llei privada de la noblesa i del vassallatge. L'aplicació de la nova llei dels Furs de València fou sobretot volguda i espentada per el patriciat urbà, mentre que la noblesa i aquesta noblesa aragonesa, inclús amb les armes, intentà resistir-se a la seva aplicació a les terres valencianes. A més d'aquestes normes, conegudes com a furs, el monarca va concedir a la ciutat de València uns privilegis reials, basats en els principis de propietat lliure i exempcions fiscals. Reconeixements que quedaran fixats en aquests documents que ara es restauren a l'Institut Valencià de Conservació y Restauración. Jaime I es el creador de la nación y eso impacta en el imaginario social y colectivo, en la mentalidad de la gente. Por eso es el conquistador. Per conèixer la rellevància, però també les disputes que crearen aquestes noves normes, esta casa emetrà dissabte un documental sobre la figura de Jaume I, amb motiu del 800 aniversari del seu naixement.